Si em dius tots els números de la teva targeta menys l'últim, puc endevinar el que falta. I després d'aquest vídeo tu també podràs. Quan poses la teva targeta de pagament per comprar alguna cosa online, la pàgina et diu si t'has equivocat amb el número. Però no ho sap perquè té una base de dades amb totes les targetes, que és el que pensava fins fa poc, sinó perquè fa una simple operació matemàtica, l'algoritme de l'1. Te l'explico. A punt? Escriu els números de la targeta. Aquest és el número que ens falta, per tant li posarem la fantàstica X d'incògnita. Començant des del final faràs el següent. Aquest número el deixes igual, aquest el multipliques per 2. Aquest el deixes igual, aquest el multipliques per 2. Igual per 2. Igual per 2. Dels números inicials que acabem de multiplicar per 2 ja ens en podem oblidar. Però atenció perquè no ens agraden els números amb 2 dígits. I aquí en tenim 1, 2 i 3. Ens en desfarem convertir-los en un número d'un sol dígit. 1 més 0, 1. 1 més 4, 5. I 1 més 0, 1. Xupat! Els números de 2 dígits ens en podem oblidar. I ara el que hem de fer és sumar tots els números que ens queden al paper. Aquesta targeta ens dona 48 més l'X, el número que ens falta. I aquí ve el secret. El número total de la teva targeta ha de ser divisible per 10. En aquest cas, el número divisible per 10 més proper és el 50. Per tant, la incògnita serà un 2. Si sumem tots aquests números més els 2, ens donarà el 50, un número divisible per 10. Ara ja saps què fer quan vulguis impressionar algú de la forma més friki possible. Coneixement imprescindible. De res.